Los Rius sona Festival d'Amposta 2020 cancel·lat per la crisi sanitària. El 30 de maig la capital del Montsià havia de vibrar amb la tercera edició de Los Rius sona Festival que enguany protagonitzaven Miqui Núñez, Zita Cabán, Rabastesa, Gertrudis, Arc de Triomf i Elma. Un cartell pel qual des de l'Ajuntament hi apostaven molt. Ha sigut un èxit de ben segur. No hi ha possibilitat de fer-ho més avant perquè qüestions tècniques i inclús de grups no ens permet plantejar alguna cosa a l'octubre o al novembre perquè no podrem segurament tenir-nos tots junts, de la qual cosa hem decidit conjuntament amb Exis, Manejaments i Produccions Submarines, que són els promotors que ho fan, doncs, bueno, posar-ho i deixar-ho per l'any 2021 i vindrem amb més ganes i amb més necessitat segurament de festivals. No? Aquest festival solidari que enguany destinava els beneficis a la Creu Roja haurà d'esperar fins al proper 29 de maig de 2021. I una altra gran cita a la capital del Montsià que també haurà d'esperar de moment són els dos concerts a l'Ebre que oferia Charango el 28 i 29 d'agost en la seva darrera gira abans de dia 10. La formació musical que ha cancel·lat la gira que s'havia de celebrar del juny al setembre està estudiant ara noves dates. Charango tenia 5.000 entrades venudes, que són moltes i que és necessari poder tenir la confiança de que es podrà fer en qualitat i en que en temes de salut no implicarà cap problema. Estem treballant per a posposar-ho i fins i tot que intente caure aquest any, 2020. Insistixo, tenim converses en la formació, tenim converses en els promotors, tenim converses en els representants. La idea nostra i d'ells és fer-ho aquest any 2020. Quan? No ho sabem, perquè ha de correspondre que Salut ens pugui deixar fer-ho. Sigui 2020 o 2021, Charango farà aquests dos concerts d'acomiadament a la capital del Montsià. Qui no se sap si tocarà l'any vinent són els artistes que formaven el cartell d'enguany de Los Rius Sona Festival. És per això que qui hagi comprat les entrades per internet pot demanar l'abonament dels diners a través del correu de la pàgina web del festival. És que ho hagin comprat físicament si els hi retornaran a l'Oficina de Cultura i Festes. També hi ha, però, la possibilitat de guardar-se l'entrada per quan se celebri el 2021.